Hola, veus, l'Associació de Veïns de Llívia reclama a la Paeria que augmenti la freqüència de pas dels autobusos urbans. Denuncien que els dissabtes circulen pocs busos i els festius directament ni circulen. Volen que els dissabtes hi hagi una freqüència de més o menys una hora entre cada autobús des de les 8 del matí a les 9 de la nit i una freqüència cada 2 hores els diumenges i festius. També reclamen ampliar la freqüència durant els dies feiners fins a les 10 de la nit, ja que l'últim passa a 3:15 actualment, un horari poc compatible amb la gent que surt tard de treballar. Els veïns ho veuen com una necessitat urgent, ja que l'escassa freqüència de busos provoca que entre 5 i 10 persones es vegin obligades a anar caminant diàriament a Lleida, una xifra que s'incrementa durant l'estiu. Els veïns fan una crida a l'Ajuntament perquè comuniqui amb transport públic les zones extraurbanes de la ciutat, perquè també existeixen, asseguren. Si el consistori fa cas omís, els veïns de Llívia tenen previst organitzar una marxa lenta cap a Lleida.